El proper diumenge 4 de març, la 7a Fira Forest Talks, que organitza la Unió de Botiguers i Comerciants de Manresa, omplirà un any més el primer i segon tram del passeig Pere III de parades amb productes i articles a preus de liquidació. La campanya de rebaixes d'hivern d'aquest any no ha estat tan bona com es podia esperar després de la fluixa campanya de vendes d'hivern, un fet que fa preveure que els visitants al Forest Talks gaudiran d'ofertes realment interessants, encara millor que altres anys. Malgrat la crisi econòmica que està afectant especialment el sector comercial, el Forest Talks manté l'oferta de les darreres edicions, amb 50 comerços que ocuparan el primer tram del passeig, amb la més àmplia i variada oferta de productes de tots els sectors a preus de liquidació. En el segon tram del passeig es situarà l'oferta d'automoció. Aquesta fira és una fira, com ja sabeu vosaltres, que el que pretén, ara en aquests moments, com deia, reanimar la situació econòmica, també doncs, fer el buit dels magatzems de les nostres botigues per donar iniciar una nova temporada. Uns magatzems que ara en aquest moment doncs, estan molt plens, la campanya de rebaixes no va tindre la fluïdesa que haguéssim volgut, sí que va despertar la primera setmana en una certa fluïdesa bastant animada, però de vegades va quedar estancada i la continuem tenint estancada. Aviam si en aquesta fira doncs, donem un pas doncs, per poder animar més als nostres compradors en unes ofertes de preu que penso que seran prou atractives per, tot i que hi hagi la situació que tenim actual de crisi, doncs ajudar a comprar per part del consumidor. No? Amb l'objectiu de reanimar el comerç i el consum, l'UBIC ha fet un esforç per mirar de mantenir l'atenció d'aquesta fira de remat a les rebaixes, que es va impulsar des de Manresa i que amb els anys s'ha anat estenent per molts dels municipis del Bages. Amb aquest objectiu, es mantenen les activitats paral·leles per dotar-la d'un ambient lúdic i festiu. D'aquesta manera, durant la jornada hi haurà instal·lat un castell inflable a la plaça de Clirrei, passejades amb ponis i rucs i l'actuació de Quimet i el seu tricicle durant tot el dia. Com és habitual, la fira disposarà d'un servei de megafonia per amenitzar les compres. El caràcter lúdic o festiu amb el qual va ser l'esperit que va néixer el Forest Talks el mantenim, i tot i que, com bé deia el Xavier, els moments de dificultat doncs nosaltres creiem que els hem d'intentar superar amb esforç i poder a vegades dedicar-hi més recurs del que seria el que tenim, però bueno, gastem tot el que podem i intentem fer aquesta fira una fira que sigui el més reeixida possible, no? Finalment, des de l'UBIC s'ha volgut remarcar la importància d'aquesta fira i de l'esforç que s'ha fet per poder oferir una oferta atractiva per al visitant i per donar-la a conèixer el territori. Enguany, el Forest Talks coincideix amb la celebració de la Transsèquia, un fet que per als organitzadors no hauria d'afectar el nombre de visitants a la fira, ja que les dues activitats són perfectament compatibles. Ja ho havien dit altres ocasions, no ens dona por això perquè gent crida gent, i pensem que la gent que al dematí doncs, pugui fer la Transsèquia a la tarda pugui acompanyar a visitar la fira i a l'enrevés. No? I al dematí doncs, a través de la gent de comarca, doncs, que són els que són un dels visitants bastant potents també que tenim en aquesta fira. Tot a punt, doncs, per la 7a edició del Forest Talks, que tindrà lloc aquest diumenge 4 de març, de 2:15 del matí fins a 9:15 del vespre.